Això era un rei cristià i un senyor moro, amics corals ferm. Un dia se n'anaren a caçar. Quan tornaven al vespre, veuen una doneta vea que filava, amb un llum d'encrue penjat en el nas. I el rei diu: Jo li dic. No li tireu. El rei era d'un gènit que en pensar-la l'havia de fer, i no pogués estar pus. Apunta a sa vea, li dispara sa fletxa, li toma mig pam de nas i el llum li va caure i tots els copinyats li soià. Aquella vea era fada i més maleïda que foc, i tot d'una digué: Per fat i fat que la mia mare m'ha comanat, i un punt més, que lo que ara diré que sia ver i veritat, que es qui va tirar d'aquesta fletxa no tingui conhort, fins que hagi trobat l'hermosura del món. El rei tot d'una se posà trist i funest i engronyat. No hi havia res que li donàs plaer. L'endemà diuen el senyor Moro: Si no anam a cercar l'hermosura del món, està fet de mi. Ara mateix. I partiren tot d'una. Caminaràs, la nit els agafa de vora un pinar. Veren un pi molt gros i resolgueren ajocar-s'hi davall. Per no tenir de nou, varen compondre que mitjanit per hom un vetlaria i l'altre dormiria. El Moro vetlà primer, i quan el rei ja dormia com un tió, sentí una àliga que damunt el pi feia unes rialles. I els aligatons que deien: Mare, què teniu? No ho heu de mestre saber. Digueu-vos-ho. Qui parlarà o motarà, un tros de pedra marbre tornarà. No parlarem ni motarem. I res, perquè aquí baix hi ha un rei cristià i un senyor moro, amic seu, que cerquen l'hermosura del món. Qui la trobaran? Jo no ho sé. I qui ho sap? Una germana meua que està dins un altre pinar. El senyor Moro et se posà bé dins el cap en aquestes paraules. A mitjanit crida el rei, fa la seua dormida, i l'endemà de matí partiren altra volta de d'allà. Caminaràs, la nit els agafa baix d'unes muntanyes molt aspres de vora un pinar. Veren a prop un pi molt gros. El senyor Moro diu: Que mos hi ajocam? Això que mos hi? I així ho vàrem fer. El Moro s'oferia a vetllar fins a mitjanit, i el rei se n'alegrà molt, perquè estava cansat i mort i tenia una son que el roegava. S'ajagué i al punt dormir més arreu que un sauló. Al cap d'una estona el senyor Moro sentí unes rialles damunt aquell pi. Era una àliga que les feia, i els aligatons que no s'aturaven de dir-li: Mare, què teniu tant de riure? No ho heu de mestre saber. Digueu-vos-ho. Qui parlarà o motarà, un tros de pedra marbre tornarà. No parlarem ni motarem. I res tant, perquè aquí baix hi ha el rei cristià i un senyor moro amic seu, que cerquen l'hermosura del món. Per trobar-la, han de passar aquestes muntanyes, i menen un cavall per hom. I per passar-les no hi valen cavalls, sinó unes bones cames. I anar per les passades, qui la trobaran? Jo no ho sé. I qui ho sap? Una germana meua que està dins un altre pinar. També les se posà bé dins el cap en aquestes paraules el senyor Moro. A les 12 cridà el rei i va fer la seva dormida fins a sortida de sol. Se deixondí i digué: En el meu entendre, l'hermosura del món ha de ser darrere aquestes muntanyes. Però hi haurien de deixar els cavalls. Les formarem a un pi. Els hi formaren i tot d'una partiren costa amunt. Aquesta és teva, aquesta és meua, enfilant-se per penyals i timbes, aferrats per mates i carritxeres, arribaren a la cucuia i davallaren l'altre tombant. Ja va ser fosc com foren a baix, i tot era pinar. Els Moro pina un pi gros i diuen al rei: Què hi fem la nit a davall? Sí, fa. Vetlaré jo primer, no va? Ja ho has dit. El rei s'ageu i al punt va fer uns roncos que el sentien d'un quart lluny. El Moro no en tenia tanta de son. Esperava cosa d'aquell pi. Dins una estona començà a sentir rialles. Era una àliga que les feia. I els aligatons que no s'aturaven de dir-li: Però, ma mare, què teniu tant de riure? No és compte vostre. Digueu-vos-ho.
Qui parlarà o motarà, un tros de pedra marbre tornarà. No parlarem ni motarem. I res tant, perquè aquí va ser el rei cristià i un senyor moro amic seu. I cerquen l'hermosura del món, que és dins aquell castell de Centrallum. I què és l'hermosura del món? Ai, fills meus, és una fadrineta de 16 anys, la cosa més hermosa, guerrida i agraciada que s'hagi vist mai. El senyor d'aquest castell és son pare, i n'està tan gelós que perquè no li prenguen la té tancada dins la torre més alta i més forta. D'aquesta torre hi entren per un portalet que se tanca amb una porta de ferro amb 7 forrats. I no té més que un parell de finestres amunt de tot. I llavors la terrada, voltada d'un ampit ben alt. No hi pot guaitar per damunt d'aquest ampit l'hermosura del món. Que ha de poder guaitar, en no ser en el cel. I quan l'han de trobar aquest rei cristià i aquest senyor moro? Per trobar-la no hi ha més que un camí. Fer una gerra d'or. Que el rei s'hi pos de dins i el senyor moro que el passei per davant el castell cridant: «Qui compra aquesta gerra d'or?» Si ell el sent, voldrà la gerra. Demanarà a son pare que li compri. Son pare li comprarà per tenir-la contenta i li farà pujar. I ella, a tota sola, la despaparà i afinarà el rei. Si vol fugir amb ell, se podran amollar enduant llençols en llençols i fent un cap a una de les puntes que té la torre damunt de tot. I què farà el rei si l'hermosura del món vol fugir amb ell? Fugiran i se casaran. Que tindrà infants? Sí, una partida. Però el primer... Què faràs primer? Tindrà una serpent dins el cap. El cap començarà a inflar-se i si no li tallen, sortirà la serpent i se menjarà el rei, la reina i tothom que trobarà. Podeu fer comptes quins ulls devia badat senyor Moro quan sentia tot allò. El que més l'apurava era haver de tornar un tros de pedra marbre si parlava ni motava a ningú de totes aquelles coses. A mitjanit crida el rei i ell va fer la seva dormida. Se despertà sol sortint i diu: Voleu que trobem l'hermosura del món? Com m'esprem millor? I jureu-me que no em demanareu el per què de res que vos digui, i la trobarem. T'ho jur. I mireu, anem allà a un argenter a comanar una gerra d'or. I anaren. El senyor Moro donà ses mides i va dir així com havia d'estar. L'argenter els ho va fer. Quan tingueren la gerra, se'n van cap en el castell. No n'eren gaire en fora, i el senyor Moro diuen al rei: L'hermosura del món és dins una torre d'aquest castell. Per entrar-hi i dur-la vos-ne, vos heu de posar dins aquesta gerra i deixeu-me fer a mi. Les vostres feines seran no badar boca ni moure-vos per res, fins que vos trobeu dins aquella torre tot sol en l'hermosura del món. El rei se posa dins la gerra, el senyor Moro la tapa ben tapada, la se carrega, s'acosta en el castell i ja és partit a voltar-lo. Crida qui crida. Qui em compra aquesta gerra d'or? Ala, qui la me compra? L'hermosura del món sent aquesta veu una i altra vegada. Una gerra d'or. Oh, que deu ser de preciosa. Oi, que m'agradaria. Crida una criada i li diu: Vés a dir a mon pare que, per amor de Déu, me compri aquesta gerra d'or que passegen. La criada hi va i son pare, per no fer fallona aquella filla seva tan estimada, la compra i li fa pujar. La gerra estava tapada. Ningú se sospità de res. L'entraren dins la cambra on era l'hermosura del món i la hi deixaren. I ella se posà a mirar-la de princonta. Oh, que li trobava de garrida i preciosa. No sabia què li passava, i la se mirava i la se tornava a mirar i se cuidava a treure els ulls. Li afinà la tapadora, que cloïa de lo millor, i la destapa. Mira de dins i hi troba el rei cristià. Podeu fer comptes quin regidor se'n degué dur. La pobreta quedà sense polsos i se va haver de seure. El rei pega bot i ja va ser fora de la gerra. No tingues ansi de res. No tingues por. Jo no vull fer res que et desagradi. Te dic que no tingues por de res. La dona, veient-lo tan emmetent, tan compost i tan remirat, se va tranquil·litzar i aviat el regidor li va ser espassat.
El rei, quan la veia tan jove, tan atxeravida, tan gallarda, tota resplendent de gràcia i d'hermosura, sabeu que hi estava d'embaballat contemplant-la de cap a peus. Ell no pipallejava ni alenava, quasi. Tots dos llavors s'explicaren. I resultà que si content estava el rei d'haver-la trobada dins la torre, més content estava ella d'haver-lo trobat dins la gerra. Pensaren a veure com ho farien per fugir i el rei digué: Lo millor serà no llençar-los fins que mos bastin per arribar a baix de la torre. I a nit, quan tothom del castell dormirà, mos amollarem. Arribàs vespre, se va fer mitjanit. Tothom ja dormia dins el castell. El rei i l'hermosura del món ja tenien els llençols nuats. Miraren si arribaven en terra i van haver d'afegir un parell més. Formaren un cap a una de les puntes més gruixades que feia la torre, lo més amunt de tot, i per avall s'ha dit: el temps de dir tres pare nostres ja foren a baix. El senyor Moro els hi esperava i tot tres ho donaren ses cames. L'endemà de matí, a sol alt, van a l'altra banda d'aquelles muntanyes. Trobaren els cavalls fermats, s'hi posaren damunt i de d'allà cap a cau el rei. El rei ja tenia alegria, ja havia trobat l'hermosura del món. Arribaren, se varen casar, se feren unes noces de pinyol vermell i unes festes mai vistes. Des cap d'un any i un dia, la reina tingué un nen. El primer diumenge que vengué, el senyor Moro, que encara no s'era mogut de la cort de ses noces ençà, digué al rei i a tots els altres: Anau a missa i jo ja guardaré l'infant i sa mare. Se n'hi anaren. L'infant estava dins el braç i el senyor Moro va notar que el cap s'inflava i que ja era partit a criballar-se. Recordant-se de les paraules de Sàliga, se destira de l'espasa i li talla el cap, que rodolava en terra. La reina ho va veure de dins el llit i podeu fer comptes quin esglai degué prendre i quin plors degué fer. Al punt el rei torna de missa i troba l'infant sense cap i coll i la reina que no la podien retornar. El senyor Moro confessà que era ell que havia tallat aquell cap. I el rei digué: Qui mata ha de morir. I condemnà a mort el senyor Moro. El pugen a la forca i allà dalt demanar una gràcia. La gràcia de poder contar el com i el per que havia tallat el cap de l'infant. El rei li concedí i el senyor Moro començà aquest cap de fil. A cercar l'hermosura del món mos n'anàrem el rei i jo. Romanguérem el primer vespre davall un pi i mentre el rei dormia i jo batlava, vaig sentir riure una àliga dalt el pi i que comptaven els seus aligatons lo que nosaltres dos anàvem a cercar. Quan va haver dit això, els peus i les cames li tornaren de pedra marbre. El rei se'n va témer i diu: No comptis purs! Però ell no pogué aturar-se i continuar. El segon vespre romanguérem davall un altre pi i quan el rei dormia i jo batlava, vaig sentir riure una altra àliga i que comptaven els seus aligatons que nosaltres, per trobar l'hermosura del món, hauríem de passar unes muntanyes que hi havia allà de vora. Quan va haver dit això, li tornaren de pedra marbre les cuixes i la cinta. No comptis purs! Però ell no es podia aturar i continuar. El tercer vespre romanguérem davall un altre pi i jo batlava. Vaig sentir una altra àliga riure i que contaven els seus aligatons que l'hermosura del món estava tancada dins un castell que per trobar-la s'havia de fer una gerra d'or i el rei s'hi havia de posar de dins. I que si el senyor del castell comprava la gerra per l'hermosura, aquesta hi trobaria el rei i el rei la se'n podria dur a casa seva a casar-se amb ella i des cap d'un any tindrien un infant i que el cap de l'infant s'inflaria i si no li tallaven sortiria una serpent i se menjaria el rei, la reina i tothom de la ciutat. El que aquella àliga va dir: trobàrem l'hermosura del món. El rei s'hi casà, tingueren un infant. Tothom era a missa i jo el guardava i vaig veure que el seu capet s'inflava i anava a criballar-se per salvar-vos la vida a tots.
li vaig tirar el cap i per això m'han condemnat a mort. Quan va ser aquí no pogué dir respús. Ja tenia de pedra marbre el ventre i els pits, els assos, el coll i el cap. Només li quedava viva la llengua i de pedra tornar també, tot d'una acabava acabada la darrera paraula. Havia parlat i motat sobre lo que les tres àligues havíem dit de Montespí en els seus aligatons i per això era tornat un tros de pedra marbre. El rei, la reina i tot el poble romperen en plors. No hi havia qui els aconhortàs. I amb això senten una veu que crida. Ai, no, ja hi tornaran a tomar mig pan de nas a una dona de bé. Més se'n mereixen. Era una jaia arruada i mostatxuda i en sa pinya escapçada. Era aquella vea que el rei li havia fet a s'endemesa de desparar-li el nas. La gent l'en revoltà. Se posaren a preguntar-la, li varen treure una partida de paraules que li hauria valgut més no dir, van a contar-ho tot en el rei la fa comparèixer i li diu: Tu que has pres aquest greix de veure'n-mos plorar a tots, fe que aquest malanat no s'hi apús un tros de pedra marbre. Si no ho fas, te fermarem a ses coves de 4 cavalls i cadascun prendrà pel seu vent, rossellant el tros que s'enduia de sa teva càrpera. Quan la jaia sentia això, va perdre les rialles de tot. Se posa que vila i al cap d'una estona diu: Que facin un caramull de llenya fins a tapar el tros de pedra marbre i que li peguin foc. Al punt som aquí. Ué, tu no em mouràs d'aquí, que el meu amic no s'hi ha tornat de carn i os. Ties xavals, i bon ho tens, i t'ho duran. I del que vagin a casa meua, que obrin la caixa, hi ha una redoma i que la duguin. Mentre hi anaven, el caramull de llenya ja era alt ferm i li pegaren foc. El punt va fer una flamada com un campanar. Dugueren la redoma a la jaia. De dins hi havia el tros de nas que el rei li havia tomat i se conservava fresc com si fos tomat de l'hora. La jaia demanà: Estan ablamats ja els tions? El miraren i hi varen estar. I què fa ella? Tira la redoma dins aquella focateri? Va fer un tro que tirà tothom d'esquena i va rompre tots els vidres de la ciutat. De la gran calibera només quedà un munt de cendra. I el senyor Moro, sa i bo, com si res fos estat, en va sortir i se n'anà a donar una brasa al rei. No es pot dir l'alegria que tingué tothom i se va armar un sarau de 100.000 diantres per celebrar aquella feta. I el rei i l'hermosura del món volgueren donar al senyor Moro un premi ben gros per tant i tant com havia fet per ells i per tots els seus vassalls. Aconseguiren que se convertís, el feren la segona persona de tot el reinat i el casaren amb una de les al·lotes més avengudes, més garrides, nobles i riques que se podien trobar. I tots plegats varen viure contents i alegres fins que se moriren. I el cel mos vegem tots plegats. Amén.